Taxis autònoms, en diuen. És un projecte que ha desenvolupat la Universitat de Freire a Alemanya, que l'han posat ja sobre el carrer, ara en veureu imatges, i home, és curiós perquè dius, hi haurà molta gent que li farà molta gràcia pujar un taxi i no haver de donar conversa a cap taxista, o haver de sentir a vegades aquella conversa molesta dels taxistes, o fins i tot haver d'ajudar el taxista, que això cada vegada es dona més, ho denunciava l'altre dia en Joan Julibert, i ho constato, que a mi també m'ha passat, haver de dir, carrer tal, diuen, mana, on? Sí. I li has d'anar indicant-ho, no? Per tant, han equipat aquest cotxe que veuen, és un Volkswagen Passat que porta sensors, GPS, radars, escàners, i funciona amb una aplicació del iPad o de l'iPad que tens. Tu fas la teva reserva, ruta, podríem dir. La reserva, primer. Sí, i et ve a buscar. I tu pots controlar a través de la pantalla com es va acostant el punt de trobada, el punt d'arribada, on et trobes tu, on has dit que et vingui a buscar. I un cop arriba... ni hora, ni bon dia, ni res, cap a dins. Com t'identifica, un cop arriba? Home, suposo que per la mateixa manera com tu has entrat en contacte amb ell a través Sí, però és que en aquell moment el meu veí també busca un taxi. S'ha instal·lat a la porta. S'ha parat a la porta, on està bé. Tu sempre has de ser rebuscat. Home, és que... És una aplicació que tens tu i, per tant, deu ser una espècie de contracte que estableixes. Però has d'anar vigilant. Arribes aquí i quan entres a dins li dius... Gran Via... A l'aeroport. Per exemple, a l'aeroport del Prat. Perquè, clar, pel portal de Reus. O sigui, dius a l'aeroport... O el del Guaire. A l'aeroport... Cap a l'aeroport. I vas fent cric, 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 cric. I fa aquest sorollet... No, això no ho sé, no sé si és... Vigila... Si home, potser si és elèctric, sí. Però ja vigila no atropellar ningú ni fer res. No? Llavors has de començar, terminar-la. La bé, ni adelantar ningú... De moment és un cotxe que va sol. Home, sí, jo trobo... El sentit material de la Maria Merit, no hi ha propina. No hi ha propina. No has de donar propina. No, es paga igualment a través d'aquesta aplicació que tens de l'iPad, així com ara pots fer la compra. Sí, però i si es descontrola? Bueno, allà tu fes servir un taxi amb o sense. A veure. Dius que això és Universitat de...? Freire. S'escriu Freire, no sé com es pronuncia. I quants habitants són allà? Ho dic perquè, clar, és que també s'ha de veure... Però això s'ha posat en funcionament als carrers de Berlín, eh? No pas en un poblet així d'emboirat, de Brocken, no, allà per totes les muntanyes. Si et cau un totxo i qualsevol cosa d'aquestes de la carretera... Tots aquests imprevistos suposo que els deuen anar estudiant ara de mica en mica. A mi has fet molt bé d'advertir-me, perquè jo encara no conec Berlín. Déu nos en guard que me n'hagués anat a Berlín i hagués trobat un cotxe amb un tio al darrere i que circula sol sense veure... No, a Berlín Rai. Que tu vas a una ciutat que no coneixes i trobes un taxi així allà Rai, el problema és que és a la teva mateixa ciutat, perquè aleshores, quan ell segueix una ruta que tu, que te la coneixes, et coneix una altra de més curta... Clar, amb qui et discuteixes? Home, per favor, és que si perds l'al·licient de discutir-te amb el taxista... És allò que a vegades et diu, li sembla bé que anem per aquí o vostè coneix un altre camí que no té dracera? No, perdoni, jo li he dit allà, per què donem tanta volta? No, porque ahora en este momento hay mucha circulación. Aquí controles tu el recorregut? Amb l'iPad? És a dir, tu li dius, me'n vull anar a Gran Via, Rocafort, i tu marques la ruta... No, tu no la marques, la ruta. La ruta la marca el GPS que porta el vehicle. I on seus? Seus davant, com si fos el conductor? O seus darrere? A veure, aquest noi seia darrere. Jo entenc que seus al darrere. Si al lloc del taxista, en definitiva, li preservem, encara que no hi sigui. Perdona, és que si seus en el lloc... Fas veure. Perdona, és que si seus en el lloc del conductor, això se'n diu cotxe de lloguer. No se'n diu taxi. Se'n diu cotxe de lloguer. I això, hi ha unes companyies que ja estan organitzades, que estan a tots els aeroports del món i a les estacions de tren, i vas i dius, vull llogar un Volkswagen com aquest. I ja està. I punt. És una altra història. És qüestió de veure com va, perquè justament la setmana passada van sortir les imatges d'un tema que ja havíem avançat la temporada passada, que era que Google posava en funcionament també un cotxe sense conductor, amb exactament les mateixes prestacions. Jo el que veig és que aquí, no sé, alguna vegada jo ho he fet, escolta, és que vaig una mica just, podem anar per la via més ràpida, això no hi entra. Si vas just, és el teu problema. Ell anirà tranquil·lament, xirutxano, no cometrà infraccions... No es coneixen tots els detalls del projecte, però jo què sé, potser si surts a l'aeroport del Prat i pots agafar una via que puguis córrer una mica més, potser pots fer-ho. I com controlen la velocitat a la qual pot anar per cadascun dels carrers? Motos, també. I les cadiretes de les criatures. Aquest és l'altre tema.